Vàries pilotes de rugbi, aigua, fang i moltes ganes de mullar-se i passar-ho bé. Aquesta ha estat, com cada any, la principal recepta del peculiar partit de futbol entre Cans i Ovelles que s'ha disputat el diumenge de Festa Major de Canovelles, les pistes d'atletisme de Can Duran. Un partit de futbol diferent, i és que hi ha diversos fronts oberts amb vàries pilotes en joc i els equips no són d'11, sinó que no hi ha límits de jugadors. Això sí, més que marcar gols, el gran objectiu és que tothom acabi enfangat de cap a peus. En principi, el que consta en el folletí és que és els veterans del Canovelles, però realment això al final això ha degenerat. Vull dir, aquí es munten dos equips que es fiquen en qualsevol equip, inclús es comença a barrejar quan estan jugant, i per aquí és una mica tots contra tots, eh? Aquest tema de la pilota aquesta, com és tan complicat jugar amb una pilota de rugby, doncs al final allò sembla... O sigui, que no és un problema d'equips i equips, sinó al final tothom contra tothom i anar fent. I a partir d'aquí, doncs nosaltres posant-li aigua, li anem agafant i rebussant per terra. Un cop es dona el partit per finalitzat, un bon tall de síndria ben refrescant per recuperar forces i poder seguir amb la Festa Major.